Hola, soc l'Anna i treballo coordinant els punts liles de l'Associació pels Drets Sexuals i Reproductius. Les institucions són responsables d'habilitar els mecanismes necessaris perquè puguem gaudir del dret a viure una vida lliure de violències masclistes. Tenen l'obligació de reconèixer, protegir i garantir el seu gaudi efectiu. Els poders públics, en tant que titulars d'obligacions, han de vetllar pel compliment dels drets humans, i això inclou també els drets sexuals i reproductius. Sovint hi ha pràctiques i agents institucionals que exerceixen violència de forma sistèmica, i això és violència institucional. Aquesta pot ser tant física, com psicològica, com ambiental, i la poden dur a terme tant agents com funcionaris de l'Estat, tant sigui per omissió com per acció. No només són aquelles manifestacions de violència cap a les dones i la població LGTBI+, en la qual els governs, els parlaments o les institucions hi tenen una funció, sinó que també ens estem referint en aquells moments en què se'ns posen obstacles per poder gaudir i exercir els nostres drets. No només parlem d'aquella violència exercida per part de les forces de seguretat, sinó també de la manca de responsabilitat dels agents públics per prevenir, sancionar i reparar tota aquesta violència. La falta d'atenció i totes les dificultats que tenim per denunciar aquest tipus de violència suposa que l'estiguem perpetrant i que segueixin donant violències masclistes de forma estructural. Per això, el fet de no garantir que tinguem una educació en perspectiva de gènere de forma sistèmica és violència institucional. Que tinguem pocs recursos per detectar la violència masclista i que sigui molt complicat accedir-hi també ho és. Violència institucional també és que aquests recursos no estiguin enfocats a la població adolescent i jove i que no contemplin les especificitats que pren la violència masclista en aquesta etapa vital. Quan diem que la violència masclista forma part de l'estructura social i la trobem a totes les esferes, ens referim també a l'àmbit institucional. Per això és important que generem eines de transformació social, perquè en un sistema patriarcal com el que vivim, res és neutre. I per això és necessari que ens posicionem i que garantim la defensa dels nostres drets des de tot arreu. Doncs fins aquí aquest vídeo i si voleu més informació podeu consultar la nostra web centrejove.org.